Sí, jo volia la 333, que és la de candidatura als Premis de Bon Govern. Em resulta curiós, no?, que presenteu candidatura per ser premiats per la promoció lingüística del valencià, quan aquesta resolució és l'única que està en valencià, de 2 llibres de 1.000 pàgines, una. Sí, doncs t'ho dic clar. Que dic que resulta curiós que d'un llibre pràcticament de 2.000 pàgines només hi hagi una en valencià, i és la resolució, la resolució en la qual demaneu ser premiats per promoció del valencià. No deixa de ser curiós, més que més quan hi ha una plaça de vacant tècnic lingüista que no està coberta i està pressupostada i podríeu cobrir perfectament. És més, comenteu així en un moment que he vist l'informe del tècnic de promoció lingüística. Qui és el tècnic de promoció lingüística? La RPT no figura. Després, no deixa de ser curiós, insistisc, que per exemple a l'hora de triar la becària o el becari de periodisme no hàgiu tingut en compte el valencià com a requisit, sinó com a mèrit, i voleu ser premiats per promoció del valencià. Tampoc heu tingut en compte en els processos selectius el requisit lingüístic. Simplement es tracta de posar a l'abast de la població un recurs que és poder ser atès en qualsevol de les dues llengües oficials. Bé, campanyes com allò del voluntariat en valencià, bueno, pues està bé, era una foto, no està malament. Vos heu sumat a campanyes teatrals com campanyes de promoció escènica que venien de dalt i ja venien en alguns casos ja en la llengua imposada, per tant no està malament, s'ha avançat, però tot i que són falles no és per a tirar coets.